L'Ajuntament de la Jana ja compta amb l'aprovació definitiva d'una modificació de crèdits amb un montant total de 10.943,53 en 53 euros. D'ells, 5.893 en 41 es destinen a la realització d'activitats culturals i esportives a la vila de la Jana. També s'inclouen 4.623 en euros per transferència a mancomunitats. Eixes quantitats procedeixen d'ingressos vàrios o a l'impost d'activitats econòmiques al municipi de la Jana.